Com ha anat això? Molt bé, molt bé. Molt bé? Hem anat ràpid, vosaltres. Els primers. Guapíssims. Tirats de terra, aquí no ens estirarem. 20 minuts, però és important que esteu còmodes i que esteu en un lloc, ja veieu on estan els altaveus, que podeu sentir que esteu en aquest camp d'aquí. Ara us presentaré al Francesc Serracanta i a l'Edu, els dos artífices de que això pugui ser realitat. Tots plegats creiem que això és un acte que lo tindrem molt present en les nostres vides. Aquest projecte va sortir de l'Edu, que em va parlar que estava fent un projecte que ara us explicarà ell, que es diu Talaia Sonores, i vam decidir fer una talaia sonora aquí a Collserola. Jo soc membre del Centre Excursionista de Molins de Rei, ens vam posar en contacte amb el centre i vam organitzar tot aquest acte. Merci a tots per venir, primer que tot. Només comentar-vos això, que és un projecte que va néixer farà un any com a projecte de final de carrera de Belles Arts i consistia bàsicament en fer això, fer una sessió de música experimental a la muntanya i després deixar-ne constància al lloc on s'ha fet a partir de CDs que estan en aquest recipient i aquest recipient es quedarà aquí amb el que avui gravem aquí. És un projecte que ja fa temps que funciona i que segueix avançant i aquesta potser és la primera experiència que fem amb bastant de públic. Normalment sempre hem estat molt poquets, els que m'han acompanyat sempre, però hem aconseguit que això es faci realitat i sobretot gràcies al Centre Excursionista. I en principi això és tot. No tinc res més que tornar-vos a agrair la presència i espero que us agradi. Vamos!
Ha estat meravellós. El contrast amb la naturalesa i la música, totalment la màquina amb la naturalesa. Ha estat molt guapo, està molt xulo. Molt bé. Sí, jo crec que l'experiència és que el compositor, l'Edu, ha pogut fer el que ell volia. Nosaltres pues, hem donat tot el suport del centre excursionista, des del president a tots els companys. Continua sent una cosa desconeguda, la música, el GPS, tot és una cosa que ha d'entrar a poc, però creiem que ha sigut l'excusa perquè el GPS entre en el centre excursionista, perquè la gent li agradi saber on està i per escoltar coses que se surten una mica del normal, no? Una música que està pensada exclusivament a la muntanya. Jo crec que al que li agrada la muntanya, pues, saber que una persona ha fet una música expressament per a aquell lloc, pues, és una cosa de privilegiats. I jo per això me sento molt feliç, molt content i penso que serà un moment important per a tots nosaltres. Molt bé. Claro, és la tala, jo crec.